Bé, bon dia a tothom. Estem a dissabte, dia 30 de maig del 2020. Continuem en fase de confinament, continuem des de casa i continuem entrevistant els nostres esportistes destacats. I avui tenim com a convidat el floretista en Roger García Alflórez. Bon dia, Roger. Bon dia, què tal? Què tal? Com estàs? Com t'ha enganxat tota aquesta fase de confinament? Doncs teníem bastantes competicions ja plantejades o tot un calendari ja planificat que ha quedat en no res, però hem de prioritzar la salut i tots responsablement ens hem quedat a casa fent el que tocava. Quina va ser la teva última competició? Quin dia vas poder competir per l'última vegada? La última va ser el Grand Prix de Turín, si no m'equivoco, i a febrer, mitjans de febrer, unes setmanes abans que ens tanquessin tots a casa. I què tal? Com estaves en aquell moment esportivament? Tenies bones sensacions? Havia sortit un bon Grand Prix? Sí, estava content. De tots els Grans Prix que havia fet és el que millor resultat havia obtingut. La Pool estava satisfet de com estava tirant. La directa no em va anar tan bé, però en general sensacions bones. Per exemple, vaig poder guanyar 5-0 a Cruz, un veterano de l'esgrima, i això, doncs, vulguis que no, posa content. Veus que la feina feta treu els seus resultats, no? Llavors, en aquesta etapa, suposo que una mica en la línia de tots els altres convidats, t'haurà tocat fer molt de manteniment físic, però poc de treball específic de l'esgrima, oi? Exacte. A casa tinc un floret, però vaja, l'espai és reduït i no dona per molt. Llavors sí, hem fet físic, tant el físic que ens enviava la federació, l'entrenador Marcos Flórez, i després també fèiem 3 dies a la setmana, ens reuníem tot l'equip del floret masculí i tots junts amb Zoom o Skype, en aquestes plataformes fèiem entrenament físic, l'esgrima concretament no, però físic general, i així mantenim el contacte, que això està bé. O sigui, molt interessant. Fèieu una primera part de físic, diguem, pel matí, guiada per l'entrenador, pel preparador físic, però després, de forma totalment entre vosaltres, us reuníeu i a l'hora que fèieu una mica de xerrada també fèieu una mica d'esport. Sí, ens reuníem per fer físic, el portava el Carlos Llevador, i doncs això, a part de que sí, entrenàvem i de pasta ens veiem i fèiem equip, que al final és una d'aquestes coses que portem treballant un any sencer i havíem de continuar fent-ho per unir més el grup i no perdre'ns la pista, i doncs això, mica en mica anàvem fent. Bueno, abans de que ens ho pregunti la gent, perquè ha sigut una pregunta bastant recurrent durant aquestes entrevistes, justament ens comentaves, no? Venies de Grand Prix a Turín, amb unes bones sensacions. Tota aquesta etapa de confinament on no heu tocat arma, on no heu fet assalts 1 contra 1, creus que et costarà molt recuperar el teu nivell esportiu o creus més aviat que és un tema innato i que ràpidament podrem tenir sensacions bones de nou? Bé, jo crec que l'esgrima en concret dins dels esports parteix de que les competicions encara queda molt perquè arribin. O sigui, àmbit nacional o autonòmic aquí a Catalunya, potser no tant després de les vacances, ja es podrà reprendre, això dependrà més ja de vosaltres, que decidiu. Però el que és internacional potser estem parlant ja de l'any que ve. I llavors sí que tenim un plaç, un termini de posar-nos en forma, tornar a fer esgrima, que és bastant llarg, no? Llavors jo crec que sí, tots podrem arribar perfectament a les màximes condicions quan haguem de competir, sobretot internacionalment. I l'altre avantatge, crec jo, és que dins dels confinaments nosaltres l'hem començat bastant d'hora. Que si ho comparem amb altres països com els Estats Units, que és ara és quan estan patint això, doncs si ho compares tens més temps per tornar a la nova normalitat aquesta. Molt bé. I sí.
És interessant doncs, veure que no és una veu d'alarma, no? Hi ha tots els discursos possibles en aquesta situació. Hi ha gent que ho veu més Bueno, cru, que ho veu més sí, positiu. clar, a tots ens agradaria estar tirant ara mateix, però hem de ser conscients que ara el que toca és quedar-nos a casa, mantenir la distància social, tot i que no sigui social, sinó distància física, no? Sí, correcte. I per no saturar els hospitals. I un cop acabi això, llavors ja nosaltres podem reprendre la que és la nostra activitat diària i tornar als entrenaments. Crec que és bàsic que quedi clar i crec que tots ho estem fent i ho hem aconseguit, o ho estem aconseguint. Molt bé. Doncs mireu, nosaltres una de les línies cap a on volem enfocar l'entrevista que avui li fem al Roger és perquè, comparativament amb els altres convidats que han passat fins ara, el Roger és l'únic, diguem, que manté el model de que s'entrena a casa. Ha entrenat sempre al SAM, sempre ha sigut esportista de la sala d'armes Montjuïc i, a diferència dels convidats que ens han passat fins ara, doncs en cap cas ha marxat a entrenar ni a l'estranger ni a la Blume de Madrid, que és on estan els altres esportistes que tenim convidats. No? I és un model doncs, interessant a comentar i que ens agrada que la resta de possibles assistents, possibles persones que vegin aquesta entrevista la coneguin, sobretot joves i futurs esportistes del nivell, perquè coneguin que també és possible arribar a un alt nivell competitiu sense necessitat de marxar a l'estranger o sense necessitat de marxar als grups d'entrenament del centre a Madrid. No? Tot i així, el Roger ens explicava l'altre dia, quan preparàvem l'entrevista, que el fet de que el grup fort de l'equip nacional, perquè el Roger forma part de l'equip nacional, estigui a Madrid, a vegades li ha suposat una mica una mica de distanciament, a vegades una mica de tracte separatori. Com has viscut aquest fet de que el gruix de l'equip nacional estigui a Madrid i tu hagis seguit sempre des de Catalunya, des de Barcelona? Bé, sí, que molts cops, però que és normal, no? També, quan l'equip nacional i el centre d'entrenament de les seleccions es troba a Madrid, doncs hi ha moltes coses que potser es comenten en persona que no arriben, o coses com potser algun material o coses d'aquestes que fa que o arribin més tard o no arribin per això, perquè la proximitat ajuda, no? Eh, però també s'ha de dir que amb el temps, mica en mica, quan et vas fent un lloc i es va fent un projecte, que això és el que també faltava molt al Floret, un projecte de cara amb objectius clars, no? Intentar arribar a l'Olimpiada o, bueno, i a mig termini altres objectius, com quedar entre els 12 primers del món, o mica en mica, això fa que se't tingui més en compte, no? Perquè ja et tracten més com un grup, més que no individualment. I això és el que faltava abans. Des de que Llevador va implicar-se al màxim al Floret i va començar a treure resultats, això va suposar que la Federació Espanyola es plantegés que Floret masculí tingués un equip i que es lluités per ell. Llavors, aquest projecte nou, en què ens hem implicat tots i estem al màxim amb ell, fa que s'hagin plantejat coses com concentracions a l'estranger d'una setmana, unes quantes, que se'ns posi entrenador o que coses d'aquestes que anem millorant mica en mica per de cara, doncs imagino que les següents Olimpiades, no les de Tòquio, sinó les de París, de poder competir de tu a tu amb tots els equips i lluitar per la classificació. És un camí que mica en mica es va fent any rere any i que jo crec que vaig veient com la Federació Espanyola té cada cop més ganes de donar-nos suport i això es nota en quant a el distanciament aquest que es va reduint. Sí que és cert que encara es manté perquè amb això del confinament, clar, ja el centre del rendiment de Madrid ja està obert i els esportistes sí que poden anar a entrenar amb les seves limitacions, com que estem a la fase 1, com ha de ser, però aquí encara, doncs, per coses de com funciona a Madrid o com funciona aquí, que legítimes les dues, però que fa que nosaltres encara no puguem entrenar i ells ja comencin.
aquestes petites diferències, però que igualment parlo amb ells sense cap problema, m'expliquen, i això, la comunicació, crec que cada cop és més fluida. Això és important. Molt bé. Amb el Roger també ens explicava, el Roger, per tots aquells que no ho sabeu, doncs el que us explicàvem al principi era que sempre ha fet els seus entrenaments i la seva projecció esportiva aquí a Barcelona, Catalunya, i generalment, no, Roger, t'entrenes pels matins al CAR o a la Blume, depèn de la temporada, i normalment aquests entrenos han estat dirigits per l'Edi Manuco, i a les tardes has estat al SAM, al club, que actualment doncs, els entrenos del SAM del Floret els porta el Xavi Padilla. No? Aquesta ha sigut una mica la teva dinàmica. Com ens podries explicar aquesta dualitat d'anar a un centre de rendiment i després a la tarda estar al club? Com es viu això? Això va començar el 2012, crec, o 11-12, no m'equivoco, en què l'Edi em va proposar que si volia anar a la Blume, al centre de tecnificació, on allà estava el Floret, i allà estudiava i també feia esgrima. I a partir d'aquí, doncs, els 2 primers anys van ser a la Blume, després van canviar tota l'esgrima, la van passar al CAR, llavors vam passar d'estudiar a la Blume a estudiar al CAR i entrenar allà. I després, quan vaig començar els estudis universitaris, els primers anys vaig mantenir la beca allà perquè podia anar-hi regularment, però després per dificultats d'horaris, doncs quan podia tant en tant anava, i bàsicament el que feia matins era amb l'Edi, amb el grup que hi havia allà, i les tardes al club, al SAM. Durant uns anys vam poder gaudir de la companyia de l'Edi al SAM, i després, per altres circumstàncies no esgrimístiques, crec jo, doncs per altres raons, l'Edi ja no forma part, o de moment no està a nosaltres al SAM, i llavors, òbviament, encantat amb el Xavi, doncs vam començar a fer també el treball de tardes amb ell. Amb els altres convidats i amb tu també noto aquest discurs i aquesta idea. Ens comentàveu com d'important és que els membres de l'equip nacional estiguin ben connectats i facin bona pinya, tant a nivell social com a nivell de l'entrenament, que amb la Bàrbara, no? Ens explicava també les companyes de Floret, doncs, el grup tan maco que han fet i l'important que és i com això ha ajudat a que estiguin connectades. Però també l'Eugeni i l'Àngel Fabregat ens explicaven que amb l'equip d'Espasa doncs, tenien una competitivitat molt gran dia a dia en els entrenos i això els hi feia pujar molt el nivell. No? Tu ara mateix formes part d'un equip nacional que està format per Carlos Llavador, el Luis del Verde, el Nacho Bretó i el Iago García. I què ens podries dir d'aquest grup masculí de Floret? Doncs alguns ja fa més anys que els conec, altres no tant, però sí, amb el temps els vas coneixent més, ells es coneixen més entre si perquè, clar, tots són de Madrid, i la veritat és que són molt amables, molt bons companys, m'ho passo molt bé amb ells, i la veritat és que cada cop som més pinya, som més un, i això es va notant. Sobretot, vam començar fa un any a competir, l'ambient era bastant més sec, més pàl·lid tot, no? I ara cada salt que lluitem, el lluitem tots junts. La veritat és que sí, es nota molt la diferència de com fa un any, que no ens coneixem tant fins ara. Però això és això, no? Quan passes setmanes junts, quan entrenes, quan vius experiències, no sé, quan vam anar a Tòquio a competir a la Copa del Món, i també doncs, vam estar una setmana allà, i això t'uneix, no? Vius experiències que al final, doncs, com són compartides, també uneix el grup. I aquí al SAM, doncs, i jo crec que no només al SAM, sinó en l'esgrima en general, crec que tenim la sort, o hem sigut uns dels mateixos que ho hem fet, que tenim uns socis, uns federats, ja que estem a la federació, que és com una gran família, no?, també. No veig jo mai ningú unes disputes, ni que s'enfadi molt la gent, sempre la gent disposada a ajudar, molt,
bons companys. El Sam, sobretot, per la gent que conec de Floret, sempre ajudant. Sí. La veritat és que tenim sort que és un esport, així com d'altres que veus els pares que insulten o per desgràcia passen aquestes coses. L'esgrima crec que ens ha de treure un somriure, no? Que tinguem aquest respecte. Molt bé. També potser us pregunteu, ostres, si estem explicant que el Roger s'entrena pels matins al CAR o a la Blume depèn la temporada i a les tardes al club, però forma part d'un equip nacional, direu, ostres, només es veuen de competició en competició amb aquests membres de l'equip nacional? No, oi? Hi ha altres moments on també us trobeu i entreneu. Clar, organitzem normalment Tenim plantejades unes 4 concentracions d'una setmana cadascuna, més o menys. Depèn de com cauen els dies. I sí, ens trobem, entrenem, xerrem del que vindrà, del futur del nostre equip i també fem equip de tots els sentits possibles. I sí, no només això, també les competicions quan ens veiem, doncs a vegades ens reunim i tot. Encara que sigui una competició nacional, doncs aprofitem aquell moment que estem tots junts doncs, per parlar de les nostres coses o per trucades. Com hem fet aquests dies, passa que tenim la cosa que ara tenim a Carlos Llagador està sempre normalment està a Itàlia, no està a Madrid. El Nacho Bretot també està anat a Itàlia. Llavors queden 2 a Madrid, 2 a Itàlia i 1 a Barcelona. Llavors també no és un grup que tot estigui a Madrid i jo estigui a Barcelona, sinó que també estan una mica repartits. Com haureu vist, algunes competicions, com la Copa de Tòquio, el Roger deia que duren una setmana i després hi ha concentracions que també duren una setmana. I direu, ostres, una setmana? Aquest noi es pot permetre faltar a la universitat una setmana i a més. L'altre dia ens explicava que era una gran lluita poder aconseguir que t'adaptin els exàmens, t'adaptin els estudis i tot i així, com és el seu cas, sempre que pot demostrar que és un esportista d'alt nivell, tot i així costa molt, no?, adaptar el currículum i s'ha de prioritzar molt. Ens explicaves que depèn l'any, depèn la temporada, depèn el moment, et matricules a una sèrie d'assignatures o una altra. Sí, correcte. És molt difícil. O sigui, jo la planificació de l'any la començo quan encara no acaba l'altra, perquè he de buscar quines assignatures, els calendaris d'exàmens, parlar amb professors per veure com puc muntar el calendari. Llavors, clar, després hem de decidir les concentracions quan són, que és això una setmana, per exemple. Sé que de cara... Clar, tot està molt obert, no?, amb això de la Covid, però tenim 3 concentracions pensades fins desembre, o sigui, de setembre a desembre, 3 concentracions, més una si es fa Serra Nevada, les competicions que hi hagi que també són uns quants dies fora. Llavors, sí, això és parlar molt amb la federació i en el meu cas a l'UPC, que és on estic, i que se'm pugui facilitar d'alguna manera compatibilitzar les dues coses. Per exemple, quan tinc exàmens parcials o finals, intentar que si em coincideix amb una competició i estic de viatge, que se m'aplacin i mica en mica vas muntant el calendari, vas organitzant i vas fent el que pots mica en mica fer. Ens comentava el Roger que amb sort en un any i mig aproximadament ja serà enginyer en telecomunicacions. Esperem que sigui així perquè, a més, el tio ha decidit una carrera gens fàcil. Bueno, jo vaig seguir, ja que tenim aquí la Bàrbara, jo vaig dir, Bàrbara, i com ella, fet el mateix. I bueno, si ja ha pogut acabar, jo també ho vull fer. Exacte, aquesta és l'actitud. Doncs ara, si us sembla, passarem a un terç una mica més esportiu. No és que no haguem parlat d'esport fins ara, però hem parlat una mica més de la trajectòria i de com compaginar horaris, com compaginar prioritats. Ara entrarem més una mica en detall amb l'esgrima pròpiament, no? L'altre dia, quan preparàvem l'entrevista i recuperant alguna entrevista que anteriorment li havíem fet, en aquest cas escrita al Roger, recuperàvem unes frases molt interessants on ell mateix
fa un temps, va dir que l'esgrima és un esport de perspicàcia i engany. I també després comentava que l'objectiu, segons ell, no, la finalitat de l'esgrima és fer que el rival caigui en el teu parany. Com ens desgranaries aquestes idees, Roger? Bé, o sigui, al final, sí, no? L'esgrima jo crec que és un esport d'engany. Tu el que vols és fer que l'altre no sàpiga quins són els teus passos. Tu el que vols és fer el punt i que no te'l facin. I una forma bastant clara de que no et facin un punt és que no et vegin venir, que no et vegin per on vas. I jo crec que sí, resumeix bastant, no? Que és l'esgrima per mi. Tu el que vols al final doncs és això, que tu et desenvolupes una idea dins de la pista i no vols que aquesta idea se sàpiga. No? És com un codi teu i que no el puguin desxifrar. Perquè estic fent telecomunicacions, funcionaria aquest símil. Però més enllà d'això, doncs també dins de l'esgrima hi ha altres coses com la gent que diu, potser que no està tan ficada, que diu, és que l'esgrima no és físic, no? És un esport que, bueno, tu et poses allà i no et canses. I un cop ho proves dius, no, això no és veritat. També cal una preparació física, mental, concentració, que entrenant s'adquireix. I és això, no? Al final, el teu objectiu és tocar, no ser tocat, i crec que la forma d'aconseguir-ho és enganyant a l'altre. També tu vols fer que l'altre caigui sobre el que tu fas. Si tu pots provocar que l'altre caigui sobre la teva trampa. I és això. Perdona, que tinc el micro silenciat perquè tinc el gos aquí, com sempre, donant la tabarra. És un fantàstic bordador, aquest gos. Vale, ja. Perdoneu. No, el que us volia continuar ara és amb la part aquesta de l'engany, no? Hi ha una part que dius, jo pretenc que el rival caigui en el meu parany, però és que segurament l'altre rival pretén el mateix. I aquí és on entra la riquesa, no? Perquè tu vols fer caure en el teu parany, però l'altre vol el mateix. Per tant, a més de fer que el rival caigui en el teu parany, també entra en joc el com no caure o evitar caure tu en el parany del rival. Clar, doncs això ja complica, no, les coses. Clar, tu has de saber, més enllà d'això, tu has de saber portar portar l'altre a aquell punt, no? Molts cops tu... I això és el que costa més al final dins de l'esgrima, és saber com portar l'altre a aquest parany que parlem. I això és també molts cops a base d'experiència, de salt rere salt, saber també analitzar la persona, perquè si ets conscient de quins punts són els seus punts febles, doncs en aquell moment podràs tirar cap allà i enganyar-lo, no? I sí, això és el que complica més, no? Que és el que fa que a vegades, doncs, per molt bé que aquells assalts que sents, no, és que he tirat molt bé però he perdut. Sí, però mira, al final fer-ho, preparar-ho tot, intentar que caiguin al parany no t'assegura tampoc la victòria, és part del joc, no? Tot esport hi ha una part de probabilitats, no?, de que no surti. I així hi ha assalts que potser no ha guanyat el que més bé ho ha plantejat. Simplement, no sempre sort, perquè no pot ser així, 15 tocats no són de sort, però molts cops sí que algun tocat et dona aquella petita diferència que potser no estava pensada i mira, ha anat bé per guanyar. Doncs, si us sembla, feta la teoria, podem passar a fer una miqueta la pràctica. El Roger ens ha passat un enllaç d'un assalt, d'un Grand Prix, ens expliques, mentre jo el preparo, ens expliques, ens poses en context quina competició era i tal, i jo vaig preparant l'enllaç. Sí, la competició és la Copa del Món de
de París, d'aquest any, de gener, que, mira, per poder tirar aquesta competició vaig haver de parlar amb la universitat perquè em coincidia amb un examen final i vam haver de canviar dates i al final, mira, gràcies a que em van ajudar, doncs vaig poder anar. Això està bé. I aquesta competició veníem... Era el gener i... Bueno, havíem fet la de Tòquio, si no m'equivoco, abans, i aquesta també teníem per equips i la nostra intenció doncs, era participar-hi, assegurar que teníem un equip per poder sumar punts i era el primer cop que competíem aquí com a equip. I un pavelló nou que no coneixíem, una competició nova i amb ganes de competir i intentar sumar uns puntets de cara a la classificació general. I aquí tens, bueno, comencem a veure, esteu en els moments previs d'un assalt contra... Bueno, suposo que esteu veient bé, no?, la compartició de pantalla. Tu veus bé, Roger, que estic compartint la pantalla? Sí, perfectament. Correcte. Són els moments previs d'un assalt contra un francès. Sí. Quina ronda és això? Això estem a pools, que vaig tenir sort que la pool coincidia amb una de les pistes de finals, llavors es gravaven i també el fet de tenir les pistes que estan més ben acondicionades, que això ajuda. A mi m'encanta, no sé, suposo que al Miquel Ojeda li passa igual, em torno somiador quan veig això. Veig un material que no tenim a l'abast encara aquí. Bueno, aquestes són les pistes All-Star, no? Crec que alguna tenim, d'aquestes. Sí, alguna tenim, però el marcador El marcador, no? em deixa anonadado. Vinga, què ens expliques d'aquests moments, Roger? Bé, aquest assalt és Aquest noi el tenia bastant vist perquè no és el dels primers assalts de la pool i sé que tècnicament i tàcticament és més fort, jo era més fort i sabia que m'havia d'imposar a pista. D'una forma de fer-ho, doncs, era prenent la iniciativa, em veia bastant còmode prenent iniciativa endavant i a partir d'allà, sobre la pressió que jo feia, treure'n una reacció seva i d'aquí ja treballar-ho. En aquest assalt també bueno, en aquest moment, resulta que, ja que parlem del material, aquest no sonava. Una pausa. Sí, Faig una pausa. aquest marcador, no sé per què, van decidir que no pités, llavors no sentíem mai si tocàvem o no. I només És teníeu la molt important. referència visual del tocat Sí. per Que color. vulguis que no afecta. És molt important, que sé que hi ha algun jove per aquí, mai deixar de tirar si creus que has tocat, però tu segueix. Fins que diguin l'alto, tu segueix tirant. Correcte. Quan passen coses d'aquestes, mai et fixis en el marcador, tu segueix tirant i quan digui l'àrbitre alto, llavors para. Ja sigui per so o ja sigui per llum, no? Mai paris. Exacte. Molt bé. Doncs aquí li està recriminant a l'àrbitre que no està sonant el marcador. Bueno, sí. També una mica m'acaba fent tocar, volia trencar una mica el joc, no? La dinàmica. I més aviat estava pensant en què feia després que no en la pròpia reclamació. Aquí una acció de parada-resposta. Si vols, t'ho dic una mica enrere. Bueno, Ui, això és bastant enrere. sí, la veritat és que quan m'has passat l'enllaç No, m'he quedat també una mica sorprès perquè és un vídeo de 8 hores, gairebé 9 hores. clar, és I a la mínima tots els assalts de... a la mínima que toques una miqueta... Ah, espera, a veure si torno... Mira, era aquest. Bueno, pues no lo veremos. Repetido. Crec que si tires la fletxa, amb les fletxes pots tirar 10 segons enrere o alguna cosa així, no sé si funciona. Amb les fletxes no El m'apareixen... teclat. No... Amb les Bueno, fletxes... és igual. Aquí, Vale. aquesta acció la vaig veure bastant clara. M'atracava amb el braç bastant obert, i llavors un contraatac a l'ombro i tancant.
Se't veu, Llavors però, aquí dominant bastant, no? La sal, bastant Sí, o sigui, jo controlat. decidia bastant, si volia anar endavant, jo anava endavant, si volia deixar espai anant enrere, o sigui, ella em seguia bastant. Aquesta acció és un exemple d'aquesta, no? Jo primer al principi faig més, preparo, provoco una mica perquè l'altre vulgui sortir en temps perdut en congit el braç, i jo en aquell moment ja surto amb un fondo recte que em dona el tocat. És això, o sigui, molt important saber en cada moment tenir un control de la sal, que no vol dir que tu tinguis la prioritat. Si tenir el control no vol dir que tu sempre tinguis la prioritat. És saber què està passant a la sal i tu saber reaccionar sobre això. Tu li pots deixar a l'altre que vagi endavant i que tingui la prioritat, però amb una idea teva sobre això, què és el que vols fer. Potser la teva intenció és fer un contraatac. Llavors t'és igual que l'altre tingui la prioritat. O fer una part de resposta. Coses d'aquestes. Aquí un altre salt sobre aquest és contra Ratsky, un tirador veterà dins del món de l'esgrima, i aquest salt em va agradar bastant. Seguim amb ronda de puls, oi que sí? Sí, segueix sent un altre salt de pool, que era el següent que va tocar. Sí, perquè suposo que per temps hi havia uns 12 minuts entre un i altre. Aquí també portant la iniciativa, si jo decidint si vaig endavant o endarrere. Doncs aquí vaig deixant espai, no? Vaig endavant, endarrere, endavant, jo intentant crear una mica de confusió, i llavors al punt en què ja es llença jo acabo l'atac, però amb blanc no vàlid, llàstima. I aquest és un tocat que vaig jo endavant i amagant la fulla, fins que ja tanco distància i acabo i no pot arribar a parar. Passa que potser no s'aprecia molt bé en el vídeo. Per lo general et veig a tu més cometido amb les accions, i allà el veig com molt saltarinonet. Sí, va ser un assalt que ell no estava molt actiu. Hi ha un punt que veurem que sí que va arribar un altre entrenador i va començar a cridar i es va com activar una mica, però en general no se sentia còmode, i crec jo, a la sala. Aquí és quan comença ja a fer algun tocat més, un assalt, un atac directe. Aquí és quan et dic, ja s'activa i fa 2 atacs iguals. Llavors, sobre això, clar, jo no puc tornar a deixar, no?, que em guanyi pista, que hagi d'anar enrere. Llavors ja és quan jo m'he de tornar a imposar com abans i seguir fent el treball que estava fent. I és com veieu, ara intento tornar endavant per crear molèstia, i sobre això, doncs, parar de resposta i tocat. I aquest últim és bastant maco, perquè és al centre de la pista, ell es queda com mig parat pensant què ha de fer, i jo aprofito per sortir directament. Sí, com que el vídeo és tan llarg, em costa molt recuperar exactament els moments. Doncs a mi m'agradaria... Digues. No, però ves això, no? La sal. A mi m'agradaria preguntar-te i treballar una mica en aquesta línia, uns minuts de conversa sobre això. Els altres convidats, la veritat que no he entrat a pensar-ho, però ara que ho veia en pantalla m'ha vingut al cap i dic, ostres, anem a consultar-li al Roger. Aquest vídeo que ens has ensenyat és l'alto nivell de competició, la competició més en el sentit de més bonica, més vistosa, més ben organitzada, que ens podem trobar en l'esgrima. Però després, quan baixes de rango, quan et toquen competicions nacionals o fins i tot autonòmiques, costa molt canviar el xip de dir, ostres, vinc d'un Grand Prix amb aquest material, amb aquest arbitratge, amb aquesta pista, amb aquest marcador, i ara em toca
TNR casolà o un... Costa molt mantenir el nivell esportiu, motivacional per competir? No, les sensacions sí que són diferents, perquè també vens de fer un viatge, és una preparació mental una mica diferent, no? Però al final no deixes de ser tu, que has de tirar un assalt més, i tu el que vols és guanyar-lo. Llavors, estigues en la situació que estiguis, tu el que et concentres és en el tocat a tocat, analitzes de la persona que tens al davant i és igual, les condicions, al final, tu quan estàs tirant tampoc ets conscient de que si tinc un marcador més gran o el pavelló és més gran o més bonic. Mentre tinguis l'espai per tirar, que això sí que et pot molestar si no el tens, òbviament, però al final tu tens una persona al davant, tu fas la teva esgrima, intentes fer els tocats i no hi ha una gran diferència, crec jo. O sigui, també es pot mirar d'una forma que potser és negatiu el fet de tirar en una competició gran, que és el fet de que potser per la pressió de que sigui gran tu et fas petit. Que això crec que és una situació que potser passa més, que no el fet de que vagis a una competició que és de menys importància, importància, això és relatiu, no? Però que té menys nivell internacional, clar, que sigui de menys nivell internacional doncs potser no t'afecta en el fet de que en el teu rendiment com a psicològicament, no? Sí, Més aviat jo crec que pot ser al revés. És això de... Una mica també depèn del perfil de l'esportista. Està l'esportista que amb la presión se hace grande i està l'esportista que amb la presión se hace pequeño. Llavors, saber controlar-la. Altres dies també, Sí. amb anteriors entrevistes parlàvem de la pressió intrínseca i l'extrínseca, la que te pones tu mismo i la que te pone el ambiente, el contexto, la situació. Clar, potser aquesta pressió externa no és tant perquè com que coneixes ja tothom, no hi ha tanta rivalitat perquè no coneixes més a la persona que tens al davant, però cop estàs allà, tu el que vols és guanyar i coneguis o no la persona, a dins de pista és el mateix tipus de rival. I això, Roger, això es treballa? Això s'entrena, el controlar la pressió del moment? O va molt lligat a com és una persona? Bé, va lligat, va lligat a la persona, però sobre això has de treballar, no? O sigui, cada persona tindrà un concepte diferent de com és aquesta pressió i sobre si mateix o de l'entorn. Llavors, sobre això cadascú ha de treballar. Llavors, formes de fer-ho doncs, a la sala, hi ha formes, però sobretot on s'aprèn és competint, perquè és on hi ha la situació aquesta, on et trobes. Llavors, a les primeres competicions, doncs, potser sí que molts cops és un xoc. Ostres, és que no m'ha anat bé perquè no em sentia còmode, no? Tant pot ser nacional com internacional, competicions que no has estat mai, un tipus de competició. Jo crec que, per exemple, els que comencen a competir, que van a París, que fan la mini marató o aquestes coses, no? Al principi xoca, perquè veus a tanta gent, tot de països diferents, també països que són com Itàlia o França, Estats Units, que són potències dins de l'esgrima. Clar, això pot intimidar una mica, no? D'aquesta capacitat de que, ostres, jo no seré capaç de guanyar-lo pel simple fet de que hi viu un altre lloc i jo visc aquí. Però jo crec que és l'experiència que et demostra que no existeixen aquestes diferències i que has de ser tu qui gestionant-ho, ho pots controlar i que al final tots som iguals a una pista. Molt bé. Doncs, en principi, aquest era tot el gruix de la informació que més o menys volíem compartir amb vosaltres. Llavors, ara, si algú vol, seria el moment una mica d'obrir micros i obrir càmeres per fer consultes. Jo, abans de fer-ho, m'aventuraré y seré el primero en hacer mi pregunta. Ya que tengo el micro abierto, me cuelo. No, jo et volia preguntar quan creus o quan estimes tu que tornarem o tornaràs a competir, però internacionalment? Quan calibres?
Abans de gener no crec. Abans de gener, No, cap internacional, no? internacional, no crec. Pensa que hi ha molts països que estan començant ara amb el boom, no, del Covid. Països com Sud-amèrica està arribant, Amèrica del Nord està ja patint-ho. Queda encara molta trajectòria per aquest virus. Fins que no trobin una vacuna o hi hagi una immunitat col·lectiva bastant gran, no sé com... Correcte, no? I la FIE va ser molt clara en aquest sentit amb el seu comunicat on explicava que abans de fer una competició garantiria que tots els Exacte, possibles també. participants haguin estat en condicions d'haver entrenat. Per tant, nos tendríamos que fijar Sí, en cuando salga el último de los países afectados es exacte, quan la exacte. És FIE que començarà a calcular. nosaltres som dels primers en passar això. Europa ha arribat abans a Europa, però clar, que ara Amèrica encara està començant tot això. I és Molt on bé. més està afectant. Doncs marquem gener. Marquem gener per estar pendents dels resultats internacionals del Roger. Sí. Gener, sent positius. Molt bé. Algú més? Suposo que el Miquel i la Bàrbara s'han obert el micro. Alguna cosa ens voldran tirar. Sí, bueno, hi ha una molt particular, no?, del floret. Jo suposo que tenir Carlos Llevador, que ha sigut una persona molt capdavantera i molt ambiciosa, no?, que ha sabut col·locar a base de treball personal, anar a buscar un entrenament a Itàlia, aconseguir una medalla en un campionat d'Europa, després en un campionat del món, guanyar l'última prova de Copa del Món que s'ha celebrat al Cairo. Tenir aquest referent a l'equip, imagino que deu ajudar bastant, no?, a veure que tot és possible i que teniu un camí a seguir. Sí, aprofito un parell parèntesis que abans he dit que l'última competició crec que era a Turín, el Grand Prix, i no, era el Cairo, m'havia oblidat. I que sí, que va guanyar el Carlos, vull dir, que mal. Se li retira la victòria. Sí, que malament. Bueno, no, sí, la veritat és que gràcies a Carlos, és que gràcies a ell, se'ns ha tingut, sobretot el Floret masculí, se'ns ha tingut en consideració i ell que lluita dia rere dia perquè puguem fer un equip i puguem aconseguir ajudes com són les concentracions o tenir més visibilitat també. I jo crec que està fent molt bona feina i se li ha d'agrair no només de la part de resultats, sinó d'intentar que aquests resultats no només el beneficiïn amb ell, sinó que vulgui impulsar l'esgrima, sobretot al floret. I això jo crec que diu molt de la gent que tenim i del que volem aconseguir, no? Ens arriba un altre cop a dalt de tot i lluitar-ho. No sé si, un moment que havia minimitzat pantalla, no sé si algú més aixeca la mà, alguna família més, algun assistent més. Bueno, jo si ningú pregunta, preguntaré alguna més. Sí. Pregunta, Miquel, pregunta. No, una que ja la pregunto sempre d'una manera o altra, no? Perquè depenent dels convidats que hem tingut, doncs uns entrenen d'una manera i en un lloc, uns altres entreneu d'una altra en un altre lloc, no? Però sí que tots heu tingut una experiència internacional forta, coneixeu el que és l'esgrima d'alt nivell. Què creieu que hauríem de fer aquí, i em refereixo ja a tota Espanya, no?, com a camí per poder millorar el nivell, i en el teu cas doncs, el nivell del floret, no?, centrant-nos en el floret. Què creus que faria falta perquè el nivell general anés millorant i aquests resultats que de manera més constant tenen altres països, doncs que aquí també aconseguíssim tenir-ho? Jo crec que el més important és que hi hagi una organització, o sigui, que es tingui clar, marcar uns objectius, fer una organització, crear una estructura, no? I jo crec que fins fa poc no existia. I clar, jo sé que, per exemple, el floret femení, que no existia l'equip de floret femení. No hi havia un equip nacional de floret femení. Llavors, coses d'aquestes, clar, no es pot esperar a treure resultats si tampoc hi ha una base al darrere, una estructura que permeti que després
es pugui crear un equip i es pugui anar fent concentracions, es pugui entrenar i que sigui també en conjunt, poder competir per equips. I això s'ha de dir, el cas de Flores femení, ja que tenim la Bàrbara aquí, que és gràcies a elles, no? Que es van unir totes i a base d'insistir doncs, s'ha creat. I a part d'això, doncs, l'entrenador és molt important, algú que conegui tots els tiradors, que treballi amb ells. Al final necessites també algú, no només a la sala, sinó a la pista, amb qui t'entenguis i que junts hagueu treballat perquè llavors a l'hora d'estar a un assalt ja hi ha una sintonia que ajuda molt, no? I més coses. També hi ha d'haver no sé com dir-ho, aportació econòmica, hi ha d'haver una inversió de futur, diguem, en què s'ha d'intentar doncs, això, que es pugui sortir sense haver de patir que si un s'ho podrà permetre, que si l'altre no, que si és que al final em surt molt car. I això sí que també, vulguem que no, això afecta. I per sort, crec que mica en mica, gràcies a l'esforç de molta gent, tiradors sobretot, s'està aconseguint. Però encara queda camí. No sé, segur que hi ha més coses, però ara mateix, així, a grans trets, jo crec que és bastant important. Tirar per equips regularment suposo que us ha ajudat bastant, no? Sí. El floret femení també ha estat, no? Que des que han competit per equips doncs, també no només ha ajuntat l'equip, sinó que també feia que poguessis tirar molts assalts amb gent de nivell en el quadre. Sí. Sobretot el quadre de 16, no? Clar. L'objectiu d'aquesta temporada era això, no? Intentar posar-nos al quadre de 16, tirar sense parar i estem contents perquè ho hem aconseguit. Últimament a cada competició entrem i sí, la veritat és que poder tirar per equips ajuda molt també en el fet que al final tens a 4 persones al darrere que també t'estan analitzant i ajudant. Que no és només el fet de l'equip, sinó que tu també treus un profit d'això, no? Perquè tu, ostres, és que mira què et passa quan en una situació de la sal és que et poses molt nerviós i potser no et dones compte i molts cops la persona que tens, o no tens ningú al darrere, que això també passa en competicions internacionals, i no et dones compte i són petites coses que si les vas millorant, al final són uns tocats que et poden donar la victòria. Doncs si ningú més s'anima, ens quedarà la de rigor, no? La pregunta de rigor. La fas tu, Miquel? Bueno, ja que avui em toca parlar bastant. La pregunta de rigor és el teu pronòstic, la teva porra pels Jocs Olímpics, d'individual i d'equips. El podi individual i el podi d'equips, o almenys el guanyador d'equips. Individual, Foconi, no? Jo vull apostar... No, diré llevador. Però Foconi crec que és una persona que... O sigui, si ell que ha de descartar un resultat és un podi. Per la classificació olímpica s'ha de descartar un resultat, no? I el que descarta ell és un podi. Vull dir, és bastant... És molt... Però clar, com que ara passem un any més tard a saber com arriba en condicions ell. No sabem. I per equips... no sé, Itàlia o Estats Units. Jo crec que està entre un dels dos. Qui més posaries? El podi individual com l'ompliries? Tot el podi? A l'individual, sí. Foconi, Garozzo. Sí. Bueno, no sé si... No estic dient l'ordre, O sigui, els 4, després el... Bueno, 3, no? Clar. 3. 3. L'altre...
Mainhard, potser. No sé, és que són gent que està regularment a les podis i crec que són tiradors molt vàlids. I per equips, Itàlia, Estats Units i França, crec jo. És una Veig difícil. bona aposta. Sí, veig difícil que Rússia entri. Serà quarta Rússia o així. A l'última internacional que vam fer a Sabadell, aquesta temporada, només sonava la Marsellesa, tu. Així que és una bona aposta, França, en el podi. Sí. Però com que s'ha plaçat un any, per exemple, sé que el Lepeixó, tirador, es retirava després de l'Olimpiada, però suposo que seguirà un any més. Però, saps? Coses d'aquestes. Si tècnicament va dir després de l'Olimpiada, se tiene que esperar un año más. Clar. I individual és que està molt difícil perquè hi ha tal nivell que al final és una mica com tingui el dia algú. Sé que hi ha algun t'assegura, o sigui, és més segur perquè sol fer podis, però realment, l'exemple clar és Llagador, que també podria guanyar perfectament. Mira, va passar a París, que es va quedar a prèvia 64 i la següent Copa del Món al Cairo la va guanyar. I la va guanyar d'una forma espectacular. O sigui, la semifinal i la final, vaja, es va menjar maciades i a l'Itàlia, que no em sembla que serà. O sigui, no sé, també podria dir ell. Perfectament. Estaria molt bé, Sí, jo crec que ens vindria molt bé a tota l'esgrima catalana, espanyola, ens vindria molt bé una victòria. Ja ves. Molt bé. Doncs, en principi, si ningú més aixeca la mà, que veig que no, aquí deixaríem aquesta 5a entrevista. Agrair-te, Roger, l'estona, la preparació i la proximitat amb què ens has explicat tot. Espero que hagis gaudit de l'estona, igual que nosaltres. Sí, un plaer sempre. M'ha estat divertit, m'ha agradat. A mi m'ha agradat molt, ja em va agradar ahir quan preparàvem la reunió, veure que la teva esquena està plegada de premis que són premis de la Federació Catalana, perquè aquests de pedra, aquests pedruscos que tens aquí al darrere, aquests són dissenys nostres. Sí, aquests són els dels circuits catalans. Exacte. Bueno, aquest d'aquí, no em sé indicar. Aquest d'aquí és el de la Catalunya League. Exacte, sí. Doncs esperem que se siga engordando ese mueble amb premis catalans i de tot arreu. Merci. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a tots per estar i que tingueu molt bon cap de setmana. A veure. Panini! Merci. Adéu. Adéu, gràcies.